Aquest gest dels repartidors de menjar a domicili es multiplica durant l'estiu. La demanda creix i els encarregats de fer les entregues ho noten. Se hacen de dos a tres, o sea, entregas al mismo tiempo. No viene siendo una sola como normalmente lo que hacíamos en invierno. Cuando llueve, la gente como que quieren ver el delivery mojado y más pedidos hacen. Igual el calor también. Sí, hay constantemente pedidos. S'incrementen les comandes de residents i s'hi afegeixen les dels turistes, que són usuaris actius de les aplicacions de delivery. Hay más incremento de turistas y hay más demanda de pedidos. Piden llevar a la playa, a los hoteles, a sus casas, bueno, pero mayormente son los turistas. Això passa a Palma i a les zones de costa, però als pobles d'interior la situació és ben diferent. A Binissalem, l'empresa de taula ha notat una lleugera davallada de les comandes. Jo crec que la gent surt més, tenen segones vivendes, la gent se mou més i sí, li agrada estar a la fresca. Per contra, als migdies hi ha més demanda perquè els hàbits dels clients canvien els mesos de calor. Està més repartit. Entre setmana hi ha més pedidos, en l'estiu n'hi ha més fins de setmanes i sí. O sigui, nosaltres ara, de fet, obrirem a migdies per cobrir aquesta demanda. Oferir servei al migdia vol dir ampliar plantilla. La feina per als repartidors augmenta també a la part forana.